Sento el teu amor molt a prop d'aquest camí. No estic amb tu, però sempre toca a mi. És una presència que embolcalla el meu pit, d'una potència i intensitat que es clava endins. És un saber que tu i jo estem connectats per una estranya força que avui es fa més latent. Em fa recollir dins de mi per meditadament sentir aquest vigor compacte que avui es fa més present. I et porto i a mi viatges a totes hores, i visc la teva vida i tu la meva amb els 5 sentits. Vivim les nostres coses amb tota intensitat i creixem amb els obstacles que trobem en el camí. I el teu amor també a poc va modulant la meva pedra que porosa va absorbint. La teva actitud i mirada d'allò que tens davant, imperceptiblement la teva sàviesa em va nodrint. I m'enamoro de nou de la veu que m'ha captivat, com a vehicle de l'ànima teva que feia sorgir. Conèixer la teva essència d'un passat on tu no eres tu i jo no era jo, però estàvem units. Ho vaig veure tancar quan et vaig poder abraçar i vaig notar el sentiment que avui duc al pit. És saber-te el meu encaix energètic precís per poder evolucionar plegats, sentint-nos ben vius.